Vale, nois, primer de tot, enhorabona. 4x400 al Cornellà Atlètic. 3:14:75, si no m'equivoco, quarts a Espanya. Entenc que esteu contents, malgrat que potser volíeu una mica més, però esteu contents. Sí, estem molt contents. Era el nostre debut al campionat absolut. I jo crec que bueno, sempre està l'espineta aquesta de la medalla, però bueno, jo crec que hem quedat molt bé i hem agafat molta experiència per l'any que ve. Quines sensacions prèvies tu pos després d'aquest relleu, sent el primer, després de la marca que heu tingut? Jo suposo que, malgrat que ja havíeu fet altres relleus i òbviament sou dels millors corredors de relleus, el 50%, entenc que les sensacions positives. Sí, jo crec que sí, però el mateix. I ens falta experiència a nivell tàctic, però la meva sensació a l'acabar ha sigut que podem córrer molt més. I no vull dir marca, però jo crec que podem estar molts segons per sota del que s'ha. De fet, em dèieu que la tercera posició s'ha escapat per poc, ara veiem el final i tal, que us heu quedat a 3 segons. Sí, al final és el que t'he dit abans, que la carrera ha estat molt dividida, ens hem trobat una mica enrere al principi. Jo crec que estan més junts, potser més millor, però bueno, també ens falta aquesta experiència de veure'ns enrere i remuntar. Sí que bé, ens queda molt treball per fer encara. Nois, enhorabona i descansar. Moltes gràcies.